Bones, sóc l'Esteve Rovira, de Rumba FM, i avui toca entrenar a casa. Avui, exercicis de core per a principiants. Són 4 exercicis que farem durant 30 segons, repetidament 3 vegades, amb 10 segons de descans entre ells. Entre els blocs, farem servir 30 segons més. Mireu exactament com es fan i ho repetim 2 vegades tots els blocs. M'acompanyes? Anem-hi!
recorda fer sempre exercicis de mobilitat abans de qualsevol exercici de força. Després dels exercicis de força, sempre també toca estiraments. Si vols saber més, recorda que tinc un canal de Twitch, Esteve Rovira, on fem els directes cada dia explicant els exercicis pas a pas per saber què tenim que treballar. Recordeu que tenim en el canal moltes llistes de reproduccions amb diferents tipus d'exercicis. Feu una ullada, si no esteu subscrits, ara és el moment, un like i un comentari si teniu algun dubte. Adeu!